I aquesta última part de l'exposició, en certa manera, té a veure una mica amb això, també. Aquest és un treball de la Isabel Benal, unes fotografies presentades a través d'aquestes caixes de llum, on el que veiem és, sobretot, pastilles de sabó. No? Sembla que no hi hagi una correspondència directa entre els sabons que hi ha a cada parella, però sí que hi és de l'últim sabó al següent. L'últim sabó, diguem-ne, d'una parella és la peça de sabó nova, quan l'obre per primer cop, i després trobem la pastilla de sabó quan ja ha estat desgastada. Ella fa una foto a l'inici i una foto just en el moment en què la pastilla ja està tan gastada que ja no la usa més. És un treball que va fer durant la pandèmia, quan de sobte el gest tan natural de rentar-se les mans va esdevenir també un procediment doncs, quasi mèdic. No? I el fèiem d'una manera molt pautada. I jo crec que durant la pandèmia potser vam ser més conscients que mai del valor del tacte i sobretot ens vam començar a fer moltes preguntes que potser abans no ens fèiem amb tanta assiduïtat sobre qui ha tocat les coses abans que nosaltres, no? Qui ha posat aquestes coses al supermercat, qui ha deixat a la bústia aquesta carta que nosaltres ara agafem, no? I de sobte aquest tacte, aquest rastre de les mans de l'altre, de sobte podien ser com un motiu, quasi com una amenaça o un risc. I això és quelcom que també té un revers bonic, perquè potser ens ha fet pensar també més doncs, en aquestes relacions i en el fet que a través dels objectes estem tots relacionats, no? I a través dels objectes hi ha una cadena de treballs i de cures de les quals moltes vegades no en som conscients. El que m'agrada molt d'aquesta peça de la Isabel Benal és que és aquesta, el fet que el començament està després del final i el títol de l'obra ho realça perquè es diu acabar i començar, no es diu començar i acabar. I això també em semblava un títol interessant per pensar en la pandèmia i per respondre a aquesta petició doncs, del programa Arts Visuals de fer una exposició que tingués a veure doncs, amb la pandèmia i amb aquesta crisi, no? Perquè l'èmfasi no està tant en el que acaba, sinó també en pensar que quan una cosa acaba o quan una cosa es posa en crisi, hi ha la possibilitat de crear-ne una nova i potser de crear-ne una que sigui diferent. Jo també pensava, quan escrivia sobre aquesta obra, que fins i tot en aquests moments tan estrictes del confinament i en què la distància amb l'altre s'imposava tant, en el gest de les mans hi havia una essència, no? del que és el tacte. No? Encara perquè potser en som més conscients quan tenim les mans brutes. Quan ens embrutem les mans som conscients que el món ha deixat un rastre en nosaltres. No? Però nosaltres també el deixem en el món. I en aquest gest de rentar-se les mans i veure com fins i tot en moments en què quasi no veiem a ningú i quasi no tocàvem a ningú, no? Depenent de quina fos la nostra situació personal o familiar, doncs podíem observar aquesta reciprocitat, no? Com el sabó ens penetra, no? A les nostres mans i com nosaltres donem forma al sabó i el sabó s'acaba desgastant amb la nostra acció, no? I això crec que és, com dic, una essència del que segurament significa potser ser un cos sensible en el món, no? És a dir, nosaltres podem veure i que no ens vegin, i podem escoltar i que no ens sentin, i ens pot arribar una flaire o una mala olor i potser no ens oloren a nosaltres, però sempre que toquem som tocats alhora, sigui una persona, sigui un objecte, no hi ha la possibilitat de tocar sense ser tocat. I és en aquesta reciprocitat en què potser es defineix doncs, alguna cosa del que vol dir ser humà i ser individu i ser alhora una pluralitat. I finalment doncs, el recorregut acaba doncs, amb un naixement i amb una mort. És el naixement de la Mare de Déu, que sobretot en el segle XI, quan hi ha un culte com cada cop més important cap a la figura de la Mare de Déu, comencen a aparèixer més escenes, no? en les obres d'art, que parlen de certs episodis de la seva vida. Uns episodis que, per cert, estan inspirats en els testimonis apòcrifs, perquè no formen part de la Bíblia. I això també ens torna, de fet, al que dèiem abans, no? Sobre quina és la història canònica, qui pot escriure la història, quines històries estan validades i quines no. I amb aquesta atenció cap a la figura de la Verge es comença a donar també molta importància a les escenes domèstiques i al treball. De fet, aquestes dues imatges les hem vistes ja en un altre moment de l'exposició, són el naixement i l'entrada al temple, en aquest cas de la Mare de Déu,
però també les hem vist de Crist i estaven representades d'una altra manera. Aquí hi ha molta més atenció doncs, pel detall. No? Això és un bolquer, això és el braser, elles preparen un caldo doncs, per guarir a la mare, que acaba de fer l'esforç doncs, del part, etc. Quan naixem, són unes mans que ens acullen sempre i quan morim també, quan ja som un cos inert, hi ha algú que toca aquest cos, que el prepara doncs, per ser enterrat o per ser exhumat, per ser incinerat. I per tant, les mans estan tant a l'inici com al final de la nostra vida i segurament és el primer que ens rep no? a l'arribar a aquest món, al passar de la vida intrauterina al món. I també, quan ja no en som conscients, segurament és també l'últim contacte que tenim, el de les mans d'algú que prepara el nostre cos.